Per mi és una obligació de tota la societat treballar per aconseguir aquest benestar de les persones. Un benestar de les persones que cadascú trobarà el seu, en el nivell que pensi que se sent feliç i que ningú ha d'estar per damunt dels altres i que el que volem, i crec que ho hem estat fent des del lloc de treball de persones amb algun problema diferent, és de que les persones han d'estar empoderades, han d'estar en els nivells de decisió i han de decidir pel què volen i com volen ser tractades i com volen que els ajudem. Només així aconseguirem que cadascú arribi a la seva plenitud. Jo hi faria un paral·lelisme amb la lluita que tenim en aquest moment com a país, i que si estem buscant un país lliure, un país millor, no podem deixar de banda aquest benestar, perquè en el fons tenir un país independent però amb les mateixes polítiques o diguem amb els mateixos vicis dels que tenim ara en el país que estem, probablement no valdria la pena. O sigui, si sabéssim engalzar aquesta lluita pel benestar amb la lluita pel país, jo crec que aconseguiríem això, un país nou, un país millor, posant, així com a nivell de sanitat diem que hem de posar l'usuari al centre del sistema, hauríem de posar nosaltres el ciutadà al centre del sistema, al centre de la política, i intentar doncs, que aquest alliberament nacional suposi també un empoderament de la població i que tinguem un país on les coses es puguin decidir d'una altra manera. Tenim la gran sort de viure en aquesta comarca d'Osona, que les persones que la trepitgem i que aquest confinament que acabem de passar, a més, crec que ens ha facilitat trepitjar-la molt més, aquesta proximitat de comarca, ens hem d'anar recordant, i ens hem d'anar recordant entre nosaltres i recordar el que un munt de persones amb la lluita de molts anys enrere han aconseguit que puguem estar en aquests moments amb aquesta plenitud de serveis, tant de serveis socials com de salut, que crec que ens faciliten a que tinguem aquest benestar de territori i que, a més, a nivell mediambiental, també Déu-n'hi-do com aquesta comarca s'ha pogut anar aguantant i que puguem gaudir d'aquests entorns. Torno a fer la similitud amb la part de salut mental, que potser és la que conec més i tant l'altra, i és veritat el que dius. El Centre Mèdic Psicopedagògic, aquesta entitat, altres comarques també s'havien anat creant models semblants a iniciatives de la societat i que en el fons era l'embrió on avançàvem, com hem fet sempre, amb el bo i el dolent que això pot comportar, el que les administracions públiques més tard acaben oferint. I recordo que aquesta comarca, els primers EAPs, els equips d'assessorament psicopedagògic, va sortir, i hi va haver una a Osona, que només hi havia 4 a Catalunya, un n'hi va haver a Osona perquè aquest grup de persones, inicialment uns anys abans ja havien creat aquesta entitat. O igualment, que més tard, quan el Departament de Salut decideix crear els equips de psiquiatria infantil, que llavors li deien els CAPIPs, a Catalunya, si no recordo malament, en naixien 30 i Osona no li tocava perquè la dimensió de la població era petita, perquè deien poblacions de 300.000 habitants i aquí estàvem en aquells moments a 110, ni sumant-hi el Ripollès sumàvem, i la reivindicació de la comarca, sobretot la política, perquè crec que la societat civil i el món polític o municipal ha anat sempre molt junt, va fer que en naixessin 31 a Catalunya i no 30. I va ser el primer servei públic de salut mental. És a dir, aquesta força entre això que dius és molt interessant perquè, esclar, va coincidir amb que vam entrar en la democràcia i van començar a haver-hi els ajuntaments democràtics. I crec que la majoria de gent que llavors formaven part d'aquests ajuntaments eren persones amb molta il·lusió per fer coses. Els ajuntaments, malgrat que la majoria de poblacions són petites, doncs hi havia molta il·lusió.
Jo recordo que en aquella època moltes de les persones que estaven o que van començar en política local provenien doncs, o de moviments d'escoltisme, de la Pax Christi, de diferents moviments que, bueno, que ja d'alguna manera la gent que hi participava era perquè tenien ganes de fer coses pels altres, i llavors l'administració era una forma de vehicular, no?, tota aquesta energia. És això que dius, o sigui, aquesta col·laboració entre, com podríem dir, la societat civil i l'administració, crec que, bueno, poder no hi va haver grans lluites en el sentit de lluites al carrer, manifestacions, coses d'aquest estil, però sí que hi va haver molta complicitat i gràcies a aquesta complicitat es van assolir tots aquests reptes. I era anar a una. Exacte. Anar a una. Sempre, no? Quan molts viatges quan la Generalitat ja creada i deien, quan baixa la comarca tots aneu a una, no us podem dir que no. No podem dir que no perquè no hi ha cap veu discordant al mig. Que és el que ha fet que anem avançant molt, no? A poc a poc i sense masses protagonistes de ningú, però en aquest àmbit. I també crec que, a part de l'administració i de la societat civil, hi va haver un recolzament important de molts empresaris, del món econòmic, dir-ho així, que molts d'ells, alguns sí que se sabia, però molts no se sabia que col·laboraven, i en canvi ho feien, i penso que això també va ajudar molt. Una altra cosa importantíssima. Hi havia una seguretat, per dir-ho així, un coixí a darrere que no et senties sol, et senties recolzat. Que continua, Continua ara. Molts serveis que són ja de les aportacions anuals de l'empresa privada i que a vegades sembla que l'empresa privada ho hagi de fer només per beneficis fiscals i no és veritat, no cal. Ho fa ben bé perquè la majoria són petites empreses i els empresaris són persones de la comarca que se l'estimen, que en el fons se senten molt implicats en tot així. No sé, jo penso que va ser una bona època, vull dir que va ser aquest exercici de transparència, però també de posar en comú moltes coses, com et diria jo, de complicitat i de... és que no em surt la paraula, o sigui, una mica posant-nos un al costat de l'altre. No sé si recordes, al món sanitari sempre hi havia hagut grans hospitals. Un hospital, la primària molt enfrontats. No, però vull dir, allunyats, si més no. Pressupostos molt de cada un del seu, el meu... I això toca a mi, això toca a tu, això jo no sé què. I, ostres, aquest exercici penso que va anar molt bé. Hi ha moltes coses per superar encara, perquè continuem tenint segurament una política sanitària molt hospitalocèntrica. Ha canviat moltes coses, però crec que si més no es van teixir moltes confiances. O sigui, l'hospital va entendre coses de la primària i la primària va entendre moltes coses de l'hospital. Crec que això va bé. I en el fons la persona quan som pacients ens és igual. Si no fa un o l'altre, el problema és que ens atengui. No només és igual, és que si no, no ho entén. O sigui, la gent quan et ven a la consulta diu no, m'ha dit l'especialista que ja, clar, amb l'ordinador tot és allà, no em trobarà aquí. Si la gent el que no entén és que no ens comuniquem. A vegades, quan ets fora d'Osona, amb altres llocs, diuen com és que, tornant a salut mental, el tema nostre, com és que us on heu arribat aquí, o visites, perquè ens ve visitar moltíssima gent, a Osona, de comarca, gent, vull dir, institucions, a veure com hem fet aquest model. I almenys és un model de 20 anys, no és un model que neix un dia per l'altre. És una complicitat de comarca, de generositat a vegades de les institucions, perquè, no, baixem a salut mental, en aquests moments a Osona hi ha 9 serveis diferents que altres comarques podrien estar gestionats per entitats diferents, perquè a més són de conselleries diferents. En aquesta comarca, per què està junt? La generositat, tots plegats, i va haver uns moments que el centre mèdic va passar cap a l'Hospital General 23 professionals i serveis. Hi havia altres comarques de Catalunya que deien, què feu? Us esteu venint als serveis? No, perquè la persona estarà més ben atesa allà, perquè tindrà tota la continuïtat amb les perquè la part assistencial era més pròpia de l'hospital que vostra. Exacte, que nostra. Però aquest exercici de generositat que les entitats a vegades han de fer, no tot arreu s'ha fet. Quan parlo de tot arreu de Catalunya, I això cal fer-ho, perquè diem, no, doncs,
si passem molts diners cap a l'hospital i molts professionals cap a l'hospital és perquè la comarca aposta doncs, perquè si fem aquest exercici, la Generalitat també, CatSalut, hi va apostar per dir, doncs, l'hospitalització també serà a Osona. Si no haguéssim fet això, l'hospitalització de salut mental que ara la tenim a l'hospital era a Granollers, amb les monges i capellans que diem sempre, no? Perquè Benigament, Sant Joan de Déu, ja tenien distribuït que anava a Granollers i Osona havia d'ingressar a Granollers. Però dir, no, Osona, no volem ingressar a Granollers, es volem fer aquí. Com ho farem? Cedint uns per aquí i els altres per allà, crearem una gran estructura per fer-ho. Això que es veu tan lògic, que es veu tan lògic ara perquè ja existeix, els ajuntaments abans... És un debat. La gent no ho saben, com s'ha arribat aquí. I sembla que és perquè l'administració ja ho tenia planificat així. Ho tenia planificat d'una altra manera. Moltes coses, jo penso que han anat per aquí, que la planificació era fet d'una altra manera i gràcies a l'esforç des d'aquí, sí, podríem dir la lluita, perquè no deixa de ser una lluita a vegades, amb l'administració. I és una lluita compartida entre moltes institucions. Sí, perquè érem totes persones d'aquí a la comarca que ens estimàvem el territori, la gent d'aquí, i ho teníem clar. I hem lluitat per tenir les coses a prop. Fa un any els d'Òmnium em van demanar per ser la persona homenatjada. Ha passat un any i ara felicitats a Mercè Generó perquè agafes el meu relleu. I una vegada més, doncs, gràcies Òmnium per oferir-me aquesta tasca que ha durat un any. Val a dir que ha estat un any molt complex. Mai havíem pensat que ens podia passar una cosa com la que ens ha passat. Ens ha arribat una pandèmia i ha estat un any molt dolorós, amb moltes morts, amb molts ingressats, i ara ja estem, sembla ser, entre cometes, de sortida d'aquesta gran crisi. Dir que jo quan vaig acceptar aquest repte de representar, de ser la persona homenatjada, la gent d'Òmnium els hi vaig dir que al llarg d'aquest any la meva tasca principal seria, això va succeir quan encara no havia arribat la pandèmia de la Covid, la meva tasca principal seria visualitzar el món de l'exili, sense desmereixer els presos polítics que tenim a la presó. La presó és una cosa molt dura, però per mi l'exili sempre té un component molt especial i per això vaig decidir que al llarg d'aquest any, aquesta altaveu que em donava Òmnium seria per parlar dels presos polítics. Bé, dit això, jo potser d'aquest any el que em trauria una lliçó d'humanitat, aquesta feblesa que tenim com a persones, no som gaire res, perquè en un moment determinat ha arribat una pandèmia i ens hem hagut de tancar tots, no? Vull destacar-ne, però, l'empoderament que té la societat, no? Les capacitats organitzatives des de baix, la xarxa que vam arribar a crear arreu del territori i també, naturalment, a la comarca d'Osona, des de baix cap a dalt, per tal de que tanta i tanta gent i tan diversa no es demanés ni qui era ni d'on veníem, i vam crear una xarxa gràcies a les tecnologies que va possibilitar donar resposta immediata a les grans necessitats que hi van haver-hi, sobretot en l'àmbit sanitari, però també alimentàries. De seguida vam organitzar un menjador al Seminari de Vic i de seguida es van mobilitzar centenars de persones connectades que van possibilitar que obríssim tots el calaix de la calaixera, de la iaia, i vam treure els llençols, vam treure la pols de les màquines de cosir, vam anar a buscar rotllos de bosses d'escombraries i vam començar a fabricar tota una colla de productes, les EPIs famoses que necessitava el món de la sanitat per afrontar aquest bestial repte que ens teníem a sobre. Doncs jo quasi bé que ho deixaria aquí, aquest homenatge al món de l'exili i aquesta capacitat d'empoderament de les persones i aquesta bondat innata que hi ha en la gent que no necessiten de cap estructura superior per
empoderar-se per crear xarxa i per donar resposta a un tema sanitari que ens ha tocat molt profund. Gràcies, Tati, per aquest any. Entenc que has passat persona homenatjada i amb aquests reptes que t'hi has posat un any intentant donar tot el que tens de tu, com has fet sempre i com fas amb totes les teves lluites. Jo crec que són moltes, no només aquesta que t'has marcat aquest any. I amb el que comentes d'aquest any complicat que hem passat de pandèmia, jo, abans que res, també t'haig de donar gràcies, perquè encara recordo els moments que aquell teu jeep arribava allà sota, a Osonament, carregat, només trucaves, no entraves ni feies res, carregat de què us falta? Mascaretes, bates... I les imatges aquelles encara les tinc ara. Aquesta teva lluita, no? Que suposo sobrevinguda totalment, però que la comarca... Nosaltres diem que les persones... Aquesta pandèmia ha sigut un any de lluita de la sanitat, però hi ha una part invisible de la pandèmia, que són les persones més vulnerables, les persones amb problemes socials, que són els invisibles. Un any molt complicat per tothom, però per ells més, o per elles molt més. Persones vulnerables, persones amb malalties i sense malalties sobrevingudes, però persones amb problemes de salut mental, amb problemes d'addiccions. Un repte per tots plegats, tu ho saps perfectament, va ser, primer de tot, que la persona que ja té malaltia intentar que no se'ns descompensés aquest temps, intentar que aguantés, que no perdéssim els anys treballats. Això amb inserció laboral ha costat molt. Hem trencat molts projectes de vida durant aquest temps, moltíssims. Per tant, ens toca tornar a recuperar aquesta feina d'anys passats per tornar a ser al nivell que estàvem fa un any. Això és un repte que tenim a sobre i se'ns hi afegeix tot el problema ja no de malaltia mental, però sí de salut mental o de salut emocional de tota la població, que aquests és el que tots, aquests dols que tots plegats hem hagut de fer de manera diferent dels que estàvem acostumats a fer, no sé si més no de maneres diferents, i que això esperem que no tingui les conseqüències que es va dient que aniran tenint i que les sapiguem entomar tal com ens venen, ajudar a tothom que ho necessiti, i per això som aquí. És ara el moment de presentar-vos a la persona homenatjada d'Òmnium Osona 2021. De fet, volem aprofitar aquest escenari únic per simbolitzar el relleu entre en Carles Furriols, homenatjat del 2020, a qui volem agrair la seva tasca i implicació durant el darrer any i convidar a pujar també a la Mercè Generó, cor i ànima d'Osonament i qui agafa el relleu d'en Tati. Benvinguda i moltes gràcies. Agrair a la gent d'Òmnium la proposta. Primer vaig ser sincera, els vaig dir si podia dir que no. Crec que però vaig pensar que era molt egoista dir que no i entomo aquest any. També els deia, no podem fer el relleu una mica més tard perquè crec que en Tati és un gran ambaixador i per tant aquestes banderes que hi porta les sap defensar molt bé, però intentarem fer el que puguem i per aconseguir aquestes lluites per aquest país. Són la salut i en el benestar de les persones també fem república de la manera que ho estem fent, per tant intentarem fer-ho d'una manera el més coherent amb el país possible. Una mica amb el que deies tu, Mercè, ostres, hem de mirar cap al futur i ens ha de servir de lliçó per veure quins són els valors realment que ens convé com a societat tirar endavant. Probablement no tot s'hi val, no tot és l'economia, no tot són els diners. Busquem el benestar de les persones i el benestar no tot és l'aspecte econòmic ni tot són els diners. Continuarem lluitant. Jo crec que la Mercè serà una gran ambaixadora d'Òmnium durant aquest any, ho ha demostrat amb tota la seva tasca a Osonament durant tots aquests anys. Osonament és un model d'entitat que fuig una mica dels estàndards de l'atenció a nivell de la salut mental
I la salut mental hem de tenir en compte que serà una de les pandèmies que tindrem ara. No només per l'afectació que aquesta pandèmia ha fet sobre les persones més vulnerables, un grup de les quals serien les persones amb trastorns mentals, sinó també perquè moltes persones que no les tindríem englobades en aquest col·lectiu, doncs degut als confinaments, a la manca de feina, a la por, tot plegat doncs, ha fet que mentalment doncs, ens hagi d'alguna manera afectat, i hem de tornar a encarar el futur amb il·lusió i amb ganes i amb esperança, i jo penso que aquí tenim una gran il·lusió col·lectiva que és l'alliberament del nostre país. Això ens ha d'ajudar. Per tant, Mercè, felicitar-te pel teu nomenament d'homenatjada. De moment encara no hem demostrat res. Moltes gràcies. Sí que en tot cas, per acabar, Miquel, que el govern i tothom ens ha d'ajudar a superar les incerteses, no? Perquè la incertesa és el que ens fa més mal a tots, a tots nivells. La incertesa amb la feina, la incertesa amb la família, la incertesa de la malaltia. Tots sabem, qualsevol malaltia, sabem que al darrere hi ha uns fàrmacs, un tractament que ens curarà segurament, o si no ens ajudarà a passar-ho d'una millor manera. En canvi, amb aquesta pandèmia, la incertesa la teníem i la continuem tenint.